Hola a tots i benvinguts a la història d'altres contes. En els pròxims vídeos estudiarem els pobles que habitaven la península ibèrica a l'arribada dels romans. Avui ens centrarem en les migracions indoeuropees i en la colonització dels pobles arribats des del llevant mediterrani, fenicis, cartaginesos i grecs. Allà anem! La configuració cultural, social, econòmica i política que van trobar els romans en desembarcar a la península ibèrica era el resultat de la interacció entre les poblacions indígenes i els moviments de població arribats des d'Europa, pobles indoeuropeus que la historiografia ha agrupat sota la denominació de celtes, i des del llevant mediterrani, els colonitzadors fenicis, cartaginesos i grecs. Fenicis i grecs van entrar en contacte amb la gran cultura de l'Occident europeu, tartessos, mentre que la seva interacció amb els pobles de la franja mediterrània va donar origen a la cultura ibèrica. Els pobles celtes es van instal·lar en la zona nord-occidental de la península ibèrica, mentre que l'anomenada cultura celtibèrica es va estendre per les zones de contacte entre celtes i ibers. L'arribada dels celtes, pobles de llengua indoeuropea, a la península ibèrica es va produir en dues onades. La primera, cap a l'any 1000 abans de Jesucrist, a la fi de l'edat del bronze. Eren poblacions procedents de les estepes asiàtiques que s'havien assentat a Escandinàvia, Europa Occidental, Mitjà Orient i el subcontinent indi. En la península ibèrica es van instal·lar a la zona nord-est. La seva economia era agrícola i ramadera, amb pas d'una activitat a l'altra segons les zones. En producció tèxtil i metal·lúrgica, coneixien el treball del ferro. La seva ceràmica estava molt evolucionada, però continuava fent-se a mà perquè desconeixien el torn. L'arribada d'aquests pobles va estar lligada a l'expansió de la cultura dels camps d'urnes, caracteritzada per un ritual funerari comú en els territoris on van emigrar els celtes. Aquest ritual consistia en la incineració dels cossos i la introducció de les restes en urnes de ceràmica que enterraven en necròpolis, algunes d'elles de gran grandària. En la segona onada de migracions indoeuropees, que es va estendre fins al segle VI abans de Jesucrist, aquests grups es van establir per tota la meitat occidental de la península, les valls de l'Ebre i el Duero i l'altiplà nord, expandint-se cap a la cornisa cantàbrica i la zona de l'actual Galícia, on es relaciona amb la cultura dels castres. En la tradicional divisió que les fonts clàssiques van fer de la península, configuraven la meitat celta. En el pròxim vídeo ens detindrem en les característiques d'aquests pobles. Al mateix temps que es produïen els moviments de població indoeuropea, pobles del llevant mediterrani, els fenicis i els grecs, van començar a navegar cap a Occident, obrint rutes de comerç i fundant colònies o factories. Pel que fa a la península, totes les colònies es van situar en la costa mediterrània, amb l'excepció de Gadir, en l'actual Cadis, passat l'estret de Gibraltar. Com hem indicat, la causa principal d'aquestes navegacions era el comerç amb les poblacions indígenes, especialment amb tartessos, el territori més ric i desenvolupat de la península ibèrica. Aquest comerç es basava en l'intercanvi de manufactures per cereal i matèries primeres i era essencial el comerç de minerals. Abundaven a la península ibèrica les mines de plata, or i coure. El geògraf Estrabó va afirmar: "Fins ara, ni l'or, ni la plata, ni el coure, ni el ferro natiu s'ha trobat en lloc tan abundants i excel·lents." Al costat de la importància de les mines, no hem d'oblidar la importància estratègica de la península ibèrica per al control de les rutes de l'estany provinents de l'Atlàntic. Els primers en arribar a la península ibèrica des del llevant van ser els fenicis, procedents de la ciutat de Tir. Els fenicis havien situat les seues colònies comercials en la riba sud del Mediterrani, facilitant la seva navegació de cabotatge. Segons les fonts clàssiques, van fundar la ciutat de Gadir al 1104 abans de Jesucrist, més enllà de les columnes d'Hèrcules, encara que les evidències arqueològiques més antigues daten del segle VIII abans de Jesucrist. Encara així es considera la primera ciutat d'Occident. L'emplaçament de Gadir permetia als fenicis el comerç amb tartessos i el domini de les rutes de l'estany provinent de l'Atlàntic. Per al control de tots dos, van mantindre una dura competència amb els grecs. Els fenicis no es van limitar a aquests assentaments. Van fundar altres colònies, com Malaca, Sexi, Abdera, on van crear importants indústries de salaons, amb sistemes de pesca industrial i explotació de salines. També van elaborar el seu producte estrella, la porpra, extreta del múrex i que exportaven per tot el Mediterrani. Després de la conquesta de la ciutat de Tir per Babilònia, l'antiga colònia fenícia de Cartago, a l'actual Tunísia, va heretar el control de la resta de colònies fenícies en Occident. Van continuar amb les mateixes activitats econòmiques. No obstant això,
Els cartaginesos es van mostrar més ambiciosos a l'hora de dominar el territori peninsular. La seva intenció era monopolitzar els seus recursos miners i el comerç. La fundació, al 654 abans de Jesucrist, de la ciutat d'Ebusus, l'actual Eivissa, pretenia controlar el trànsit marítim cap a la península. Grecs i cartaginesos es van enfrontar en Alàlia, a les costes de Còrsega, al 532 abans de Jesucrist. La victòria va permetre als segons limitar la presència grega al sud peninsular, la qual cosa va tindre una importància crucial per a la decadència de Tartessos, com veurem en el pròxim vídeo. L'intent cartaginès de dominar la península es va acréixer després de la derrota contra Roma a la Primera Guerra Púnica, del 264 al 241 abans de Jesucrist. Per a afirmar el seu control, van fundar noves colònies com Cartago Nova al voltant de l'any 227 abans de Jesucrist, la seva capital en el territori peninsular, i van signar aliances amb els pobles ibèrics, els mercenaris dels quals van ser clau a la Segona Guerra Púnica del 218 al 201 abans de Jesucrist, la d'Aníbal, Escipió, els elefants, la guerra que va iniciar la intervenció de Roma a la península ibèrica. Els grecs, igual que els fenicis, van començar a establir colònies per a expandir el seu comerç. Primer, en les costes d'Anatòlia, la Mar Negra i la part central del Mediterrani, per a arribar després fins a les costes més occidentals. Després d'assentar-se al Pont Euxino, Mar Negra, i la Magna Grècia, sud de la península Itàlica i Sicília, i Egipte, van fundar Massília, ja en la zona occidental, al segle VI abans de Jesucrist, i des d'allí la colònia de Rodes, al nord-est peninsular. Posteriorment van fundar altres colònies com Emporion, a l'actual Empúries, Emeroscopeion o Meinake. La rivalitat amb els fenicis era inevitable en pretendre els grecs entrar en contacte amb Tartessos. L'arribada dels colonitzadors va tindre un gran impacte en les poblacions indígenes. La influència dels pobles colonitzadors en el substrat indígena en la zona mediterrània va ser la clau per al desenvolupament de la cultura ibèrica. En el camp econòmic, el comerç amb aquests pobles va provocar un fort desenvolupament de l'agricultura amb l'extensió de l'ús de l'arada. Es van introduir nous cultius com la vinya i l'olivera, que juntament amb els cereals completaven l'anomenada tríada mediterrània. Els fenicis van explotar les salines i van desenvolupar una pesca sistemàtica, l'almadrava, amb la qual alimentaven la indústria del salao per a l'exportació. L'almadrava és una tècnica per a la captura de la tonyina aprofitant les seues migracions. Consisteix en la instal·lació d'un entramat de xarxes al pas de les tonyines per a la seva posterior captura. És una tècnica que encara es practica en la costa sud del Mediterrani, a Espanya, especialment a la badia de Cádiz, a l'Algarve portuguès, al Marroc i a Sicília. Aquesta indústria va tindre la seva continuïtat en el món romà, amb l'exportació del garum, una salsa elaborada amb vísceres de peix fermentat, amb herbes aromàtiques i vinagre. Aquesta fastigosa delícia s'exportava a tot l'imperi. Des dels tallers d'Orient van arribar manufactures per a intercanviar per matèries primeres i minerals, però també per influència oriental es van desenvolupar en la península. Un exemple va ser l'aplicació del torn a la producció de ceràmica. La mineria i la metal·lúrgia van ser algunes de les activitats que van tindre major auge en el primer mil·lenni. La metal·lúrgia del ferro es va expandir amb l'arribada dels indoeuropeus, mentre que fenicis, cartaginesos, grecs i especialment els romans van fomentar l'explotació de mines d'or, plata, coure, ferro, mercuri i lapis speculuris o guix cristal·litzat. Drama del comerç amb els pobles del Mediterrani Oriental es va generalitzar l'ús i encunyació de moneda. Les primeres encunyacions de les quals tenim constància a la península ibèrica es van realitzar en les colònies gregues de Rodes i Emporió al segle V abans de Jesucrist i estan datades al segle IV abans de Jesucrist les seques fenícies d'Ebusus i Gadir. En la imatge podem veure un aspúnic encunyat a Gadir amb la representació de Melkart, i al revers, dues tonyines i escriptura fenícia. Fins ací el vídeo d'avui. Continuarem aquest repàs per la història antiga d'Espanya amb les cultures de Tartessos, els celtes, els ibers i els celtibers. Ens veiem.